d'Ontinyent del segle XIII. Prop de 2.000 escolars de primària procedents de la pràctica totalitat dels col·legis de la ciutat d'Ontinyent estan participant estos dies en l'activitat turística educativa vinculada al 9 d'octubre. Esta està duent-se a terme al barri de la Vila amb l'empresa local Boraserra i la col·laboració de l'Ajuntament d'Ontinyent. El regidor de Turisme, Joan Sanchis, i el d'Educació, Pepe Pla, visitaven ahir l'activitat per fer un seguiment de la mateixa. Pensem que és una activitat molt important perquè dona a conèixer el que és el nostre patrimoni, el que és el nucli, el casc antic de la ciutat, i pensem que és important que els xiquets des de ben xocotets coneguen què és Ontinyent, el nostre patrimoni, el casc antic, la vila i també la història d'Ontinyent. Per tant, pensem que hi ha que potenciar el nostre patrimoni, hi ha que potenciar els nostres recursos, la nostra riquesa històrica, i des de turisme el que anem a enfocar al llarg d'aquesta legislatura és donar a conèixer, revitalitzar i sobretot potenciar el que són els nostres recursos per tal d'afavorir en la mesura del que siga possible l'activitat econòmica i dinamitzar també l'activitat, la vida social i en aquest cas la vida cultural i la vida educativa de la ciutat. El que avui està fent-se durant esta setmana en el mes d'octubre, celebrant la diada del 9 d'octubre, una data assenyalada per als valencians, que els nostres alumnes, prop d'uns 2.000 alumnes de les escoles d'Ontinyent, estiguen coneixent Ontinyent, la història d'Ontinyent, d'una manera amena. És una satisfacció veure tots aquests nanos que estiguen recorregant tot el passat antic d'Ontinyent, de la vila d'Ontinyent. No n'hi ha res bonic que estudiar els arrels de la nostra ciutat a través de la història que estan contant, en aquest cas l'empresa Boraserra, una empresa ontinyentina que han sigut emprendedors en aquesta nova activitat. Des del passat dia 3 i fins el 14 d'octubre, a excepció dels dies 8 i 9, participen en l'activitat diàriament uns 200 xiquets i xiquetes que, segons apunta el gerent de Boraserra, Alfred Montés, estan ben atesos, es sorprenen i, sobretot, aprenen coses. Anem a l'Ontinyent de 1240, que és quan ve Jaume I. Anem a rebre Jaume I. Entonces, hem dividit els xiquets en 4 grups. Venen els almogaves, els cavallers aragonesos i catalans, els almohades i el que és el poble, mudèjars, jueus. Aleshores, ara van a pegar una volteta per lo que és la vila i se van anar trobant personatges que van anar explicant una miqueta el que és la història d'Ontinyent. N'hi ha sorpreses i n'hi ha personatges que ens contaran algunes anècdotes, algunes coses referents al dia. Durant la visita, els escolars dividits per grups reben explicacions de la història d'Ontinyent, a mesura que visiten determinats llocs com la llotja del Mostassaf, el carrer Callarís o el Llevador. La vessant didàctica arriba de la mà de personatges com un descendent d'un dels soldats del Cid, que conta algunes coses sobre el concepte de Mossarabia i de l'estada del Cid a Ontinyent. El fantasma del fill de Llop de Baello, que parla sobre el repartiment o els cognoms ontinyentins, o un llaurador morisc que parla d'etimologia i l'origen d'algunes paraules com llombo o almaig. Bon dia! Bon dia! Bon dia! Però perdoneu, no m'he presentat. Jo soc Josep Alumpinyant.